Què tal, amics? Ja estem aquí, a peu de pista. Fa molt poquet que ha acabat aquest magnífic partit. Al final, el Manresa, Mario, ha sigut molt superior. Sí, ha fet un parcial de 10-0, que s'ha posat més 16. I ha acabat guanyant de 21, no? 94-73. Sí, sí. Bastant per sobre de la notació normal del Manresa. Sí, ha fet 13 punts més i, sobretot, en defensa. En defensa, 7 punts menys. Que el Saragossa ha arribat als 50, ben entrat al tercer quart, ja. Sí. Al final, el Saragossa ha fet 11 punts uns quants jugadors. Sí, hi ha 3 jugadors, Radovic, Macaleb, Nacho Martín... A mi m'ha agradat el canadenc d'origen eritreu Berhane Meskel, el base reserva. Ha fet 10 punts. Ha sigut bastant més ràpid, fins i tot, que Macaleb, que ja se li nota que és una mica grandet. I per part de... Bé, Nacho Martín ha fet una bona feina, de 3 i de 4, sobretot. Sí, sí. Però el Manresa ha estat superbé. Mario, la gran clau d'aquest partit, on ha estat? Lundberg, una sorpresa per nosaltres, que no el coneixíem gaire. El danès, que ve de la Lliga danesa, un descobriment del Manresa. L'any passat va pujar amb el Manresa. Ha jugat, semblava que Renfro seria el base, però no ha jugat tot el partit de base. I Renfro més aviat de 2 anotador, Ha fet 23 punts o 21 punts, 21 punts, sí. I 18 Lundberg. Al final, la veritat és que a mi m'ha sorprès Renfro per lo petitet que és, un gran assistent i un gran triplista, això ho sabíem. Hi ha una jugada que però com salta! Ha fet un tap increïble, que això el veureu a les millors jugades d'aquesta jornada de CB, seguríssim. Jo diria que a Nacho Martín, em sembla. Sí, em sembla que sí. I després un salt també, que era alley-oop, que l'hagués matxacat, que no ha arribat a tocar-la, però tremendo Renfro, lo finet que és. Lucas Masha, però Mario, ens hem deixat de dir el més important. Avui rècord de triples. Sí, 23 de 36, 60 i pico %. Una barbaritat de triples. Avui ha plogut triples aquí al Nou Congost. Sí. Ha sigut una mica la base amb la que s'ha despenjat molt bé Toulson en aquesta faceta, el mateix Renfro i algun altre jugador que també ha fet, el mateix Lundberg, també ha fet 3 o 4 i s'han anat fins a 23 triples en un festival anotador, han arribat a 94 punts. Han marcat diferències quan s'apropava, perquè el Saragossa s'ha tirat 3 quarts, estira i arrons, allò de fent la goma, em torno a ficar 4, em torno a ficar 6, no deixava que marxés. Fins a mitjans del tercer quart, perquè ha acabat la mitja part amb menys 6, estava propet, vull dir, podien agafar al començament del tercer quart, i hi ha hagut allí 2 minuts bojos de Manresa amb 2 triples de Renfro, em sembla, o de Toulson, que s'han posat de seguida a més 16 i llavors ja l'últim quart el tècnic compte ha vist que no podia descomptar aquesta diferència i al final aquests 21 punts... Sí, perquè Ryan Toulson, que és un grandíssim tirador, el millor tirador d'aquest equip, sobretot en tirs lliures, però ha començat molt fred la primera part i la segona meitat ja ha estat més atent, i a mi Lundberg m'ha agradat molt en atac, pujant la bola ràpid, molt bon passador, ha fet 2 o 3 assistències molt bones, m'ha encantat el joc exterior, ha sigut la clau de l'anotació del Manresa, els 3 de fora. Sí, perquè l'Alan tampoc ha fet, em sembla que ha fet 7 punts només. Sí, no és un tio anotador, però feia una feina allà sota, taps, intimidació, és el jugador més intimidador, vindria a ser com el Tavares del Madrid, doncs l'Alan, l'Haitià, en el cas dels manresans. Molt bé, doncs ho deixarem aquí. Aquest ha estat el post des del Nou Congost, com hem vist avui. A peu de pista hem acabat aquí, ho estan ja desmuntant tot. Anirem a dinar aquí davant. Avui disfrutarem d'aquesta jornada basquetbolística. Gràcies als amics de Baxi.